Bé, jo intentaré anar ràpid i com que tota la part teòrica ja l'aprenem com vulgueu i és fàcil de trobar a qualsevol lloc, em sembla que és, bueno, no sé si és interessant, però com a mínim crec que pot estar bé que sapiguem no, de què estaven causats, perquè no està ningú causat, perquè de fet no hi ha cap judici. És a dir, ara està en unes prèvies en què la gent va a declarar per tal de que doncs allò que se'ns acusa o no, perquè encara no hi ha acusació tampoc, doncs tiri endavant. La qual cosa és una mostra claríssima, diguéssim, del lloc on estem. Això passa sempre, està clar, però no passa amb la quantitat de casos que està passant ara mateix, pràcticament mai, des de finals dels 70, que precisament era el moment en què la lluita social i l'enfrontament amb l'Estat era prou potent com perquè l'Estat, diguéssim, utilitzés mesures especials que utilitza moltes vegades, però que evidentment no posa en pràctica amb tota la seva contundència només que quan ho necessita. Ara, el que està creant és un moment d'incertesa gran per al voltant d'unes, ara mateix hi ha unes 1.000 persones acusades, però tampoc la major part dels judicis ha tirat endavant, tot i que hi tirarà, però això pot allargar durant mesos i mesos i anys, que és una part, diguéssim, de la tàctica general de l'aplicació de les mesures repressives davant de les que estem. D'una banda, un empresonament de líders polítics d'organitzacions que en bona part van construir el marc legal que ara se'ls aplica. I per què? Doncs perquè amb organitzacions piramidals, amb organitzacions, diguéssim, jeràrquiques, precisament tancar els caps a la presó doncs fa que bona part de la base agafi una por gran que d'alguna manera doncs també, no, d'alguna manera no, que és l'objectiu principal d'aquests empresonaments. Què passa amb la resta? Doncs amb la resta doncs, hi ha aquesta forma aigualida, diguéssim, d'atac repressiu que té moltes formes diferents i que, insisteixo, són només la concreció d'un munt de mesures que ens està construïda en els últims temps en bona part, també part dels partits que estan patint aquestes mateixes mesures. Si mireu cada una de les votacions, per exemple, que va fer Convergència o el PDeCAT, quan estaven precisament discutint les lleis que ara permeten empresonar els seus líders, doncs està clar que hi van votar a favor. No totes, en tots els casos, però sí amb una part important. I de la mateixa manera passa amb el PSC, que és l'altra organització, diguéssim, que tot i que diu que sí que no, però que també contribuïda a la construcció d'aquest marc repressiu. Això no treu que altres organitzacions també hagin contribuït a construir un marc repressiu, evidentment, però aquest marc repressiu, tal com s'està aplicant ara, té, diguéssim, unes característiques ben clares. La Marta ha dit que jo estic acusat, sí que estic acusat, no estic encausat perquè no hi ha judici, però igual que altra diversa gent de la ciutat, ara estem sobre els 24 i 25, no està clar. Tot i que aquestes són les xifres públiques, perquè també sabem que hi ha nou directors de centres educatius, alguns de Tarragona i altres d'altres llocs, que acusats de delictes d'odi o de delictes de desobediència, per haver obert alguns dels col·legis l'octubre, el que han fet ha sigut rebre una visita d'un inspector del Departament d'Educació, dir-los que els acompanya al judici i punt, és a dir, no els hi diu res més que això, amb la condició de que el seu cas no surti públicament. I d'aquests casos en tenim al voltant de nou. No és massa clar, però com que són, diguéssim, no són secrets, però què fa que construeixi això? Un altre tipus de por entre una gent que mai ha estat atacada per res i de cop els acusen de delictes d'odi per haver sortit el 2 d'octubre davant del seu institut, per exemple, a dir que no a la repressió. No? Això, a més a més, és completament no té cap mena de lògica, és a dir, hi ha llocs on això, aquesta acusació l'han fet fills de guàrdies civils que estudien als centres educatius,
En altres llocs l'han fet membres de Ciutadans, que sàpiga jo, que fan classes als centres, i en altres casos, doncs, policies que ni són pares ni són membres de res, però que doncs, a partir d'alguna conversa han tirat endavant la denúncia. De tota forma, a part d'aquesta extensió, diguéssim, d'uns delictes que van ser pensats, el delicte d'odi, precisament per protegir les minories, i que s'utilitza precisament per tot el contrari. Per tot el contrari, perquè evidentment s'està utilitzant dient que la policia diguéssim, ha estat odiada, i com que ha estat odiada, i per l'últim, en aquest cas, esperpèntic, no? de la professora del Martí Franquès, que va penjar un cartell a casa seva que posava, no sé si recordeu, però no sé quina frase exactament, però posava... Això, la policia és go home, no? I ha estat acusada d'un delicte d'odi, pel qual ha hagut ja d'anar a declarar i, bueno, i la cosa, diguéssim, continua davant. Les dues causes principals obertes ara mateix a la ciutat són la de l'1 i del 3, tot i que la del 3 va arribar primer, i molt possiblement n'hi haurà més, perquè el dia 8 de novembre va haver moltíssimes identificacions de molta gent de Tarragona i que evidentment pues, esperant una mica més, però acabarà apareixent, diguéssim, la denúncia aquesta, que a l'1 i el 3 cap de les persones acusades va ser identificada per ningú. La qual cosa demostra, evidentment, que aquí bueno, pues que va passar alguna cosa estranya, no? Perquè hi ha hagut moltes vagues generals, però aquesta del 3, que és la primera de la que parlaré, té unes característiques curioses a nivell repressiu. De fet, l'auto de la vaga és molt curiós, perquè primer que res tot ho porta el jutjat número 2 de Tarragona, que és un jutjat triat molt possiblement des de Barcelona, tot i que això que estic dient és una suposició, però coincident, per tractar tot allò que la podem anomenar, perquè ho és, la causa general situada dintre de la ciutat de Tarragona. A altres llocs s'ha triat altres jutjats en concret, és a dir, no és que de cop apareguessin unes denúncies amb aquest jutjat, no. És que aquest jutjat se li encomana que faci unes diligències prèvies a un judici que, insisteixo, encara no s'ha donat, per tal que veure què va passar a Tarragona aquell 3 d'octubre. I aleshores el jutjat el que fa és demanar a la policia doncs que li faci arribar tot allò que va escriure durant aquell dia. Com sabeu, els policies es dediquen precisament doncs, a seguir qualsevol acció que es produeixi i a prendre nota i apuntar-la, molt possiblement la xerrada que estem fent ara, doncs per algun dels mitjans que portem a les nostres butxaques, també és enregistrada i bé, això no té res més d'estrany, és una de les coses que es dediquen a fer per tal de tenir molta informació i perquè quan els calgui doncs, facin coses com aquesta. Les persones, diguéssim, acusades, és molt curiós perquè, clar, com que calen noms, doncs es fa un llistat de noms. I quin llistat de noms se fa? Com que és una vaga general, hi ha quatre noms, que són els quatre noms de les persones que demanen precisament que es pugui fer una manifestació el dia de la vaga general. No se'ls acusa, però tampoc hi ha cap acusació en concret, a cap lloc. Senzillament apareix en el llistat dels noms i s'acaba el tema. Tot i que bueno, està tot mal fet tot, que alguns els acusen i els altres els diuen que estaven per allà al mig. La reunió de totes les fitxes policials d'aquell dia va explicant que hi ha diversos piquets aquí i allà, que hi ha una crema en una carretera i uns policies van allà i no identifiquen ningú, però els deixen anar fent fins que pacten apagar el foc. Hi ha altres que veuen com s'intenta aturar la circulació en una altra carretera. Bé, són coses d'aquestes, bé, però hi ha coses divertides, no? Que prenen nota de tot, diuen, en el curs de la marxa en direcció concessionària de vehicles d'autòlica, el grup de joves fa diverses pintades a la façana del concessionari, concretament fa pintades a la porta d'accés on llegeix la lluita és l'únic camí, rics de merda. Apareixen moltes... Bueno, és divertit veure perquè també veus l'altre costat, no? Apareixen evidentment els convocants perquè són culpables. Bueno, diu que hi ha una vaga general, hi ha els disturbis, això li diu disturbis a les carreteres aquestes, i per tant, doncs, aquesta manifestació va transcorrer sense incidents destacats ni desordres públics. Les entitats convocants, COBA, CGT, COS, IAC i Sindicat d'Estudiants del Lema Defensem la Llibertat, etcètera, etcètera. Això va funcionant i
Bueno, apareixen diverses d'allò i, bueno, de cop, arriba a les 8 del matí, perdó, a les 9.30, 9.30 del matí, que aquests piquets els situa a les 5 del matí i a les 6, i diu que a les 6 del matí, diu, es pot corroborar visualment, per part dels comandaments del TIP 2, el reconeix d'altres fets reivindicatius passats a la ciutat, que les persones que lideren i organitzen les concentracions i manifestacions de persones de via pública són sense cap mena de dubte, i surt les dos regidors de la CUP a l'actualitat. És molt divertit perquè a les 9:30 estàvem nosaltres dos al mig de la plaça de Miguel Tàrrego, la Laia i jo, hi havia uns 400 persones més, i jo no hi hauré que ningú liderés res. Però és igual, no importa massa perquè la identificació és visual i la identificació és visual d'aquesta forma que fan. I ens identifiquen a nosaltres dos allà al mig, entre 400 i 500 persones, igual que després, entre uns centenars de persones també, identifiquen doncs, altres persones que tampoc no els van identificar, sinó que els van veure, els van apuntar a una llista. No? I bé, la resta de persones, com que és públic, ho puc dir, si hi ha alguna cosa que surti entre... que no la diré perquè en principi és un document confidencial. Confidencial vol dir que és de les persones que estan acusades, però com que això sí que ho hem dit públicament, doncs l'Antonio Mota, que com que no el coneixien, el van conèixer en aquell moment, entre també unes 200 persones que hi havia pel seu voltant. No? El Santi Fortuny, que tampoc no el coneixien, també el van conèixer en aquell moment i també el van apuntar a la llista. I el José Estrada, que tampoc no el coneixien, també va apuntar a la llista. A més, el José Estrada, hi ha la cosa curiosa que l'identifiquen a través d'un vídeo de YouTube, que és un vídeo on apareix una persona fent una pintada que posa Mercadona explota, i, doncs, bueno, de fet, ja el jutge encarrega la descàrrega del vídeo del YouTube, no fora cas que desaparegués i així poder tenir una prova concloent. Un vídeo de YouTube no és cap prova concloent de res. Però bé, és el que fa. I després continua l'explicació de la jornada, i és potent perquè el diari de Tarragona deia que hi havia 24.000 persones, la policia diu que n'hi havia 25.000. El que passa és que ho diu el seu informe intern. La Guàrdia Urbana va dir que n'hi havia 14.000 aquell dia, amb comunicació pública cap a l'exterior. No? I bueno, i surten cada un dels inspectors que hi havia aquí dintre fent el seu informe, i s'acaba el tema, i ja que s'ha acabat la... l'altre de l'allò. No s'acaba aquí, perquè resulta que la policia sí que ha anat a testificar, i la policia ha testificat diverses coses, que també són secrets de sumari que no es poden explicar, però que és molt curiós perquè l'única cosa que els vam preguntar des de l'acusació que van altres va ser si la Laia Estrada estava enmig dels piquets. Els vam preguntar fins a 5 vegades. No em preguntar res més. I, bueno, i l'explicació d'un dels policies va ser que sabia que manava damunt dels piquets perquè quan s'hi va apropar se va dissoldre. Que algú entengui el que vulgui. El dia 1 torna a passar el mateix. El que passa que com que la vaga arriba abans de l'acusació de la vaga i el dia 1 arriba doncs, unes setmanes després. I torna a ser curiós, perquè si recordeu tota la instrucció del cas general, perquè forma part del mateix, del que està passant a nivell de l'Estat, hi ha un moment que és necessari que existeixi violència, perquè amb les acusacions, no ara mateix, fa uns mesos, amb les acusacions que hi havia hagut, a manca de violència, no hi havia delicte del qual s'acusava la gent que estava a Madrid, o altra gent. Perquè això hi fem una mica de conya, però això, l'acusació del dia 3 està declarada causa complexa. Que pot voler dir moltes coses, però una d'elles pot voler dir que si el jutge d'aquí Tarragona, que evidentment no decideix ell, perquè forma part d'una cosa més gran, un jutge de fora li diu que... perquè fem una mica memòria. El cas Inibro que es va donar aquí a Tarragona es va declarar causa complexa perquè es donava també a altres ciutats del voltant de Barcelona, a la qual cosa l'acusació cap a la gent d'aquí a Tarragona podia partir d'una cosa que era associació criminal, perquè hi havia persones de diversos llocs que funcionaven de la mateixa forma
se'ls podia acusar de molt diverses coses, perquè precisament no eren uns d'aquí que s'havien dedicat a robar per ells mateixos, sinó que hi havia una organització criminal, en aquest cas la correcció anava dirigida al PSC, etc etc etc. Clar, aquí el dir que l'has causa complexa no vol dir res més que això, és a dir, que es donen més temps per investigar i que hi ha diversos jutjats en relació. Perquè ens entenguem, al Vendrell hi ha un jutjat que està portant una causa com aquesta que és secreta. La qual cosa vol dir que pot demanar la punxada de telèfons, la gravació d'aquesta xerrada i moltíssimes més coses per tal d'incrementar les acusacions a la causa del Vendrell, que no sabem quina és, però que sí que sabem que té a veure amb això i que pot acabar, diguéssim, suposo que és el que acabarà passant, que això se situï dintre d'un espai que sigui molt més gran. De fet, Jutge Llarena va incorporar, diguéssim, Tarragona i totes les altres ciutats de Catalunya dintre de les acusacions que utilitzen per tal de fer tot això que estan fent. Part de tot aquest procés, és a dir, aquí no hi ha cap acusació enlloc de res. El que passa és que tampoc no cal que hi hagi acusació de res. Perquè si la causa complexa diu que això es va donar, tal com estan dient, altres llocs on hi ha acusacions semblants a 100 llocs de Catalunya i tot va respondre al mateix model i a més amb aquests estan tancats a la presó els acusen de dibuixar aquest model i això es va tirar endavant d'aquesta forma, doncs pot haver acusacions de molt tipus diferent, des de tumult, perquè aquí hi ha una descripció d'un tumult tot i que la paraula no apareix dintre, la descripció és molt semblant a la que apareix al nom d'allò, fins a associació doncs, criminal o altres històries semblants. Per tant, com que això durarà molt temps, i em sembla que la xerrada anava sobre com afrontar la repressió, en aquest cas, nosaltres ho hem decidit de formes diverses. Cadascú ha fet allò que pensava que havia de fer, una de les formes que hem pensat nosaltres que estava bé de fer era no anar a declarar quan ens cridessin per tal que ens detinguessin per anar a declarar, senzillament. No ens detenen per això, ens detenen perquè no vas a declarar. I poder parlar públicament sobre aquesta repressió general desenvolupada a molt baixa intensitat en alguns llocs, però majorment a llocs on no els cal intensitat de repressió per tal de desmobilitzar gent. Perquè si a qualsevol centre educatiu on el director o directora ha estat enviat a declarar sobre fer una concentració al davant del centre, tot i que no hi hagi la premsa, tot i que no s'hagi parlat, està clar que tot el seu voltant o tot el que hi hagi del seu voltant, a la propera convocatòria que hi hagi del que sigui, no hi participarà o senzillament no la farà. Per tant, la repressió que tenim és una repressió que no és una repressió dirigida només contra l'activisme, que també, perquè la tria és ben clara, és a dir, no va identificar a ningú que no fos conegut d'ells, sinó que va dirigida també a estendre la por entre sectors grans i importants, perquè precisament allò que va passar avui al 3 no va ser una cosa, diguéssim, de gent mobilitzada sempre, sinó precisament va ser l'extensió d'un conflicte entre grups importantíssims de gent a nivell quantitatiu, però també a nivell d'enfrontament que consistia, en aquest cas, en una resistència pacífica, però aquesta resistència pacífica no es produeix de forma natural el nostre dia a dia entre les capes de població que es va produir aquell dia. I com que això no es pot permetre de cap de les maneres, doncs el que tenim davant és aquest panorama, diguéssim, repressiu i extensiu, que utilitza moltes formes diferents. Nosaltres hem optat, diguéssim, per fer les públiques a partir de la nostra detenció, altra gent ha optat per altres coses, però bàsicament aquí a Tarragona, ja sabeu que el que hi ha és la coordinadora aquesta que acabarà funcionant en unes setmanes, que és la Tarragona No Té Por, que el que intenta és una mica fer front de forma col·lectiva a un atac individualitzat, perquè és el que intenta cada una de les vegades que la repressió funciona,
no només, diguéssim, contra l'activisme, que ja sap com defensar en casos així, o com a mínim té recursos per fer-ho, sinó sobretot en casos en què s'han donat, que eren al voltant de 7 o 8 casos, que era gent que estava flipant perquè l'havien condemnat per coses que no sabia ben bé què eren i no sabia què s'havia de fer, si s'havia d'anar doncs, a un judici o marxar cap a l'estranger, no? Perquè hi ha preguntes flipants en aquest sentit. Una mica és això, el panorama no varia, però sí la utilització de la norma general, que és una norma general construïda, insisteixo, per bona part de la gent encara reprimida, però que encara doncs, davant d'aquest embat contra l'Estat i davant d'aquesta forma ha pres una forma repressiva extensa, amb moltes formes diferents d'activació damunt de la realitat i que bàsicament durarà molt temps perquè tenen les eines per fer perquè duri i perquè el fet que duri fa possible precisament que molta gent desactivi la seva militància dels últims mesos o dels últims anys o fins i tot a vegades doncs, d'una vida més llarga. I com que bàsicament el que hem vingut a fer també és una mica a debatre, però després d'escoltar l'Armengol, jo callo aquí i continues tu.